A veure, digues hola, maricuetes! Hola, maricuetes! Maricuetes a l'aeroport! Sí, ara anem a buscar els nostres amics que venen de molt lluny perquè han anat allà, però no ho saben que esteu aquí i els fem una sorpresa. No digueu res, perquè ells no ho saben. Ara hem agafat un autobús i primer pensàvem que no arribàvem, però ara sí que arribem perquè l'avió tampoc arribava a temps, saps? No. Ara ens n'anem, eh? Sí, Adéu, eh? sí, adéu. Adéu. Jo t'agafo la bossa. No hi ha ningú, boig. Hola! Jo, bossa. Que així serà més fàcil. Corre. Hola! Que sabeu on arriben els avions? Abajo. Abajo? Sí, la planta de baix. Una planta? De quin color?